El Centre de Congressos del Tecnocampus ha quedat petit aquest dimecres a la tarda per acollir la inauguració del Tecnocampus Mataró-Maresme. Tot i que ja va entrar en funcionament parcialment fa alguns mesos, avui ha estat l'estrena oficial d'un parc tecnològic que neix amb la voluntat de canviar el model econòmic de Mataró i encaminar-lo cap a la innovació, l'emprenedoria i la societat del coneixement. La fórmula ha estat sumar universitat, empresa i recerca en un projecte que, segons la presidenta de la Fundació, va més enllà del que es veu a simple vista. El Tecnocampus és tot això que he dit, però també, sobretot, un projecte amb ànima. Fa dies que vinc repetint aquesta paraula, és un projecte amb ànima. No només hem creat una centralitat territorial, no només hem creat un instrument de desenvolupament econòmic, sinó que hem creat una iniciativa capaç de singularitzar Mataró i el Maresme. Una iniciativa que reforça la nostra personalitat pròpia i que ens posa en el mapa d'aquells que no es conformen i aquells que volen canviar les coses. En un dia com avui no han faltat tampoc les mencions als qui van ser els primers en creure en el projecte. Joan Majó, l'any 1982, va inaugurar l'Escola Universitària Politècnica de Mataró. Joan Majó, que va ser alcalde, que també ens acompanya avui aquí, va ser qui va donar el tret de sortida en aquesta escola universitària. Ell ens deia l'altre dia que ho va fer perquè forméssim enginyers tècnics que després poguessin treballar a la indústria manufacturera que teníem a la nostra ciutat. Potser, sense adonar-se'n, ell, amb aquest gest, amb aquesta acció, va posar les bases del que després, amb l'alcalde Mas, i sobretot amb la lluita, amb la voluntat i amb el treball de Pilar González, que va ser tinent d'alcalde d'aquest ajuntament que està avui aquí i que va ser la primera presidenta d'aquesta fundació, han pogut tirar endavant i van poder definir el que era el Tecnocampus. Però fins a arribar a la data de la seva inauguració, el Tecnocampus també ha passat per nombroses dificultats, especialment en els darrers temps per la conjuntura econòmica. Però ha calgut vèncer moltes dificultats, moltes dificultats. Els darrers anys, els darrers dos anys, especialment per la difícil conjuntura econòmica a la que ens trobem. Hem hagut de buscar recursos a tot arreu. No a tot arreu els hem trobat, també val la pena dir-ho. Hem hagut de generar confiances, teixir complicitats amb els agents econòmics i socials de la ciutat, amb altres administracions. I hem hagut de fer un exercici que m'hagués volgut estalviar. No escoltar els cants de sirena dels que deien que havíem de parar, que ni era el moment ni calia fer-ho. Era el moment i calia fer-ho, donar un cop de timó decisiu a l'economia de la nostra ciutat. També a aquest cop de timó s'ha referit la ministra Garmendia, que ha elogiat la determinació per intentar canviar el model productiu de la ciutat. Garmendia ha assegurat que parcs tecnològics com aquests seran els polígons industrials del segle XXI i que en ells es reuneixen dues línies d'actuació que semblen clarament diferenciades, però que és fonamental que coexisteixin. Por un lado, la regeneración del tejido industrial local, incrementando la competitividad de sectores maduros existentes y diversificando sus actividades hacia otros segmentos de valor añadido. Y por otro lado, el desarrollo de un nuevo tejido empresarial en sectores emergentes que Mataró quiere fomentar y atraer. En la superación de ambos retos, Mataró y su Tecnocampus han contado y seguirán contando siempre con el Ministerio de Ciencia e Innovación. L'acte també ha servit per tancar un procés de més de 10 anys. Ara comença una nova etapa pel parc tecnològic que ha de confirmar si el Tecnocampus serà veritablement una peça clau per a l'economia de la comarca. Abans de la inauguració del Tecnocampus, la ministra de Ciència i Innovació ha volgut conèixer de primera mà què s'hi cou en aquest parc. Des de les empreses que formen part de la incubadora, una iniciativa que permet que els emprenedors desenvolupin la seva idea de negoci, com aquesta d'animació en 3D, o aquesta altra que crea perfums corporatius. La ministra també s'ha interessat per alguns projectes que es desenvolupen al Centre Tecnològic CETEMSA, com aquestes sabates GPS o un sistema que permet il·luminar la roba. El recorregut per les instal·lacions també ha passat per algunes aules universitàries. Tot i que el gruix de la visita de la ministra s'ha centrat al Tecnocampus, on també ha dinat amb un grup d'empresaris, Cristina Garmendia ha arribat a Mataró al migdia. A l'Ajuntament l'han rebut l'alcalde i alguns regidors i ha signat el llibre d'honor.